La Riera de Mediona. La Riera de Mediona, que dona nom al municipi, neix al terme de la Llacuna i desemboca al riu Anoia, a Sant Sadurní. El seu pas per Mediona es nodreix de diferents torrents i travessa diferents entorns físics i mediambientals. Hi trobem zones amb una vegetació típica de ribera, amb algunes espècies introduïdes com els pollancres i els plàtans, i també canyissars empobrits on abunda sobretot el canyís i la boga. El primer entorn són els plans agrícoles de Sant Joan, que comencen del molí fariner de Cal Trill, encara al terme de la Llacuna, amb un primer tram de cereals i vinya. Els plans estaven coberts per una bona xarxa de canals necessaris per al reg. Actualment es conserven els traços dels canals, molts dels quals ja no es mantenen, i forces rescloses, com la resclosa de Can Jombo, la de Sant Joan o la dels Rentadors. Davant de la barriada de Can Jombo s'hi ajunta el torrent de Puigfred, que agafa les aigües de la part sud d'aquesta serra. En el nucli de Sant Joan, des del pont de la Colomera fins passat el nucli del Molí, la Riera discorre entre zones d'horts. En aquest tram té força aigua subàlvia, aprofitada en pous de molt poca profunditat. Moltes cases en tenien un. En el passat, teuleries i fassines s'establiren prop de l'aigua de la Riera. Són espectaculars els plàtans de la zona del camp de futbol. La Riera divideix el nucli antic de Sant Joan, anomenat l'altra banda, de la part més nova. L'església i les cases més antigues del poble estan documentades per primer cop al segle XIII i la part més nova que es va començar a construir cap al segle XVIII. A continuació es troben els Rentadors, amb àlbers i pollancres de gran alçada. Més endavant, hi ha el barri del Molí, que pren el nom de l'antic molí fariner. Davant del barri del Molí s'ajunten a la Riera les aigües del torrent de Puigcúgol, que comença a la serra d'Espinagosa i passa per les cases noves de Campardo, recollint les aigües de la part nord de la serra de l'Avellà, el Bolet, el Marquès i Clivelleres. A partir del Molí, la Riera es va anar obrint pas a través de la serralada prelitoral i va formar un paisatge molt pintoresc, de cingleres i de pèlegs. Hi trobem el pèleg gran sota el barri del Molí i més enllà els pèlegs de les Bruixes i de l'Escolà, la Balma dels Lladres. També s'hi troben les restes d'un pou de glaç on, a l'hivern, s'hi emmagatzemava el glaç que es formava a la Riera. Arran de Riera es va consolidar el camí ral que, amb poc desnivell, permetia als animals i als carros accedir a les planes més baixes. Durant segles va ser utilitzat com una de les vies de comunicació entre la plana i la costa mediterrània amb la Catalunya interior.
Era el camí utilitzat pels nostres avis per anar a Sant Quintí i d'allà a Reu. Precisament en aquest tram de riera trobem l'indret exacte on el pintor Jean-Charles Langlois va immortalitzar el pas de les tropes de Napoleó per aquest indret a principis del segle XIX. A la part més esquerpa del Congost, en un lloc privilegiat, hi trobem el Castell de Mediona i l'església de Santa Maria de Mediona. La principal funció de la fortalesa era controlar el pas natural. En temps de guerra s'utilitzaria per dificultar el pas de l'enemic i en temps de pau podia servir per a cobrar taxes al pas de mercaderies. La primera notícia històrica de l'existència del castell és de començaments del segle XII, amb la presència cristiana i formant part de les fortificacions de frontera. El recinte més antic es va adaptar al cim del turó i d'ell en resta la Torre Rodona. La construcció militar s'acaba al segle XV amb l'aixecament de dues torres quadrades i diferents closos emmurallats que tanquen el recinte del conjunt. La torre petita, a l'extrem nord, situada al costat del camí d'accés des de la riera, que és una construcció quadrada amb sageteres a la sala interior i un nivell superior de guaita. La Torre Grossa, situada al vèrtex sud-oest de la fortificació, és una construcció de planta quadrada que consta de 2 nivells i una terrassa superior, protegida per murs de pedra de 2,5 metres de gruix i amb accés a l'aigua d'una mina propera, reunia les condicions per a convertir-se en el darrer reducte de resistència davant un possible atac. Amb el temps, el castell va anar perdent rellevància a mida que les noves comunicacions restaven importància estratègica al Congost de Mediona, mentre que l'església l'anava agafant. Al segle XVII, la fortalesa militar va deixar de funcionar, mentre que la parròquia va continuar endavant. Passat el Congost de Santa Anna, la vall s'eixampla. La riera perd velocitat i va formant meandres fins a arribar al saltant de les Deus. A banda i banda de la riera s'enfilen les feixes de vinya fins a les cingleres calcàries. També hi trobem conreus en torta regats pels canals que s'hi han establert aprofitant l'aigua del riu. Són les planes de Santa Anna, el Pla de Sala i el de la Marquesa, que són molt riques en aigües subterrànies. A l'alçada de l'ermita de Santa Anna es produeix una surgència de l'aigua de l'aqüífer anomenat de Carme Capellades. L'aqüífer té una zona de recàrrega que prové sobretot dels termes de Carme, Capellades, la Llacuna i Mediona, que surt a l'exterior de la bassa de Capellades i a les Deus, entre altres. Sant Joan de Mediona. Sant Joan és la capital del municipi i ocupa el centre de la vall, envoltada de muntanyes. La riera divideix el poble en 2 parts comunicades per un pont. L'altra banda i el nucli nou. El barri de l'Església, l'antic Sant Joan de Conilles, està format per l'església, la rectoria i 3 carrerons d'estructura antiga molt acollidors. La portalada d'entrada al nucli dona a un petit carreró amb les cases més antigues del poble.
L'església, d'origen molt antic, apareix esmentada per primer cop en un document de 1208. L'actual edifici és el resultat de les nombroses modificacions que s'hi han fet i consta de 3 naus, planta rectangular, absis central poligonal i absis laterals de planta semicircular. El campanar és de planta quadrada que passa a octogonal a partir del primer pis. Les 4 obertures del pis de les campanes tenen arc apuntat. Entre els segles XVIII i XIX, en el marc de l'expansió vitivinícola, el poble va créixer a l'altra banda de la riera en una barriada coneguda com el Raval de Sant Joan. Els primers carrers en urbanitzar-se van ser els de l'entorn de la plaça del Montseny, ja que en aquest punt és on confluïen el camí ral de Santa Coloma i el camí de Capellades. D'aquesta època daten les cases de Can Vic, Puigfred, Ca l'Agulló i tot d'altres habitatges més humils, la majoria habitatges entre mitgeres d'antics rabassaires. A principis del segle XX, indians i estiuejants van construir les primeres torres, com Cal Pepe de les Torres. La Torre de l'Àngel. O la Torre del Mico. També, en aquesta època, es va construir una nova carretera que correspon a l'actual carrer Florenci Gustems. En aquest carrer avui trobem botigues i el Casal, un antic celler de principis del segle XX convertit en bar i espai cultural i d'associacions. Consta de 3 naus, és d'estil modernista i les cobertes són de volta catalana. Al nucli de Sant Joan trobem també la majoria de serveis i equipaments municipals, ajuntament, farmàcia, botigues, consultori mèdic, poliesportiu i caixer automàtic. Les Cases Noves de Campardo. És un petit nucli de població al peu del torrent de Can Pardó. Va néixer a la segona meitat del segle XIX, en el moment en què es produeix un fort augment de població al municipi. Va agafar el nom de la masia de Can Pardo Vell, avui en ruïnes, que estava situada en un petit turonet a la zona nord del poble. Es troba a uns 2,5 quilòmetres de Sant Joan i la carretera que hi arriba continua fins a trobar la carretera de Vilafranca a la Llacuna a la zona de les Llambardes. El nucli està format per un conjunt de carrers ben arranjats i conserva l'edifici de les antigues escoles nacionals i Casa del Mestre, avui convertits en local social.
Can Xombo. Es troba al peu de la carretera de la Llacuna i prop de la Riera de Mediona. Hi passa el torrent de Puigfred. És un barri format a mitjans del segle XIX en terreny guanyat al bosc i consta de 2 carrers i algunes cases aïllades. És una zona rica en aigua. La majoria de cases tenen pou i a prop hi va haver 3 teuleries. Al costat hi ha la zona industrial amb una fàbrica de manipulació de paper. Sant Pere Sacarrera. Es troba a la cruïlla de la carretera d'Igualada a Vilanova, amb la que porta a la Llacuna. El poble es va formar al voltant de la capella de Sant Pere. Encara que és un nucli de població modern, té arrels molt antigues, possiblement del segle XI, si tenim en compte l'estructura arquitectònica original de la capella. Sembla que algunes cases podien ser de finals del segle XVIII, però no és fins a la segona meitat del segle XIX quan trobem un nucli compacte de població. A partir de 1925 es van construir diverses cases d'estiueig a Cal Verdera. La capella de Sant Pere Sacarrera té una sola nau, de planta rectangular, amb afegits moderns on hi ha la sagristia i una capelleta. L'absis és a llevant de la planta semicircular amb una finestra de doble biaix, amb volta adovellada de mig punt. A ponent hi ha el portal primitiu, tapiat durant les últimes reformes, quan es va obrir un portal adovellat a la paret nord. Damunt del portal tapiat hi trobem el campanar de cadireta amb volta de mig punt i campana. Can Peixano. És un petit nucli de cases habitades al límit amb el terme de la Torre de Claramunt. S'hi arriba des de la Font del Bosc o des de la carretera d'Igualada, al camí de la Guixera. La casa més antiga, Cal Pau de la Dona, és de l'any 1520, però les altres cases es van construir a mitjans del segle XIX. L'aigua hi arriba des de la Font del Bosc i les terres al voltant estan dedicats al conreu de vinya i cereals. La Font del Bosc. És la urbanització més gran del terme i va començar a construir-se als anys 60 en una zona de bosc que formava part de la hisenda de Cal Maristany, entre Can Peixano i Sant Pere Sacarrera. Va agafar el nom de la font que hi ha al peu de la carretera d'Igualada a Vilanova. Tot i que originàriament les construccions eren cabanes de fusta destinades a habitatge de segona residència amb pocs serveis i estructures sense planificar, més endavant es van anar fent edificacions més sòlides. A principis d'aquest segle els habitatges van començar a utilitzar-se com a residència habitual i això ha fet que calgués garantir els serveis bàsics a una comunitat que ha crescut en població molt per sobre dels altres nuclis. Disposa de supermercat, piscines, zona poliesportiva i centre social.
Sant Elies. Ocupa l'espai des de la carretera a Igualada, davant de la masia de Can Massana, fins dalt al turó de Sant Elies. Agafa el nom de la capella que hi ha a la part més elevada. Tal com va passar amb les altres urbanitzacions, inicialment estava destinada a segones residències, però actualment té un nucli de població important que hi viu de manera permanent. La capella surt esmentada en documents al 1301, però ha sofert nombroses transformacions que fan que no en quedi gairebé res de l'estructura original. L'última restauració es va fer als anys 80. La quadra d'Agullà Dolç, també coneguda com a Terme de Baix. No forma cap nucli de població, sinó que és una barriada de cases disseminades a banda i banda de la carretera de Canaletes. És un terreny planer, apte pel conreu i conté diverses fonts. El lloc d'Agullà Dolç apareix ja en un document del 1291. El centre històric és la capella de Santa Margarida, construïda al segle XI i que es troba al costat de la masia del mateix nom. És de planta rectangular, d'una sola nau, orientada d'est a oest. A la paret sud hi ha el portal original, adovellat, amb 3 lesenes i 10 arcs cecs. A la paret de ponent hi ha el portal modern. Té campanar d'un sol ull, però de construcció posterior. Les masies més antigues del lloc són l'esmentada Santa Margarida, la Freixeneda i la Morella. Can Verdaguer. Està situada al sector de l'antiga masia de Can Verdaguer, a peu del camí que va de la carretera comarcal al castell i església de Mediona. Ocupa una zona molt boscosa, al sector d'Obaga de la muntanya del Marquès. No ha crescut gaire, probablement pel fet de trobar-se en un lloc fresc i amb un relleu escarpat. Monterrey Park. Es troba a prop del límit amb Sant Quintí de Mediona. És una urbanització de reduïdes dimensions i està situada en un terreny pla i amb bona exposició de sol, entre boscos i terres de conreu. S'hi va per la pista que porta a Can Verdaguer. El topònim del veïnat és importat i no forma part de la toponímica medionenca. Can Xamayo.
petit veïnat situat al nord-est de Monterrey Park, a tocar de la carretera cap a Santa Anna. Està formada per unes quantes cases disseminades i limita amb el terme de Sant Quintí de Mediona. Les masies a Mediona. Les masies formen part del que s'anomena l'arquitectura popular. Són molt importants a Mediona, ja que fins al segle XVIII era un municipi de poblament dispers amb la major part de població vivint a masies i on només existien petits nuclis de població com Sant Joan de Conilles o Sant Pere Sacarrera. La major part de masies del municipi estan documentades a partir dels segles XII i XIII. Les masies estan situades a prop de les terres de conreu, a vegades damunt d'una topografia més elevada per poder controlar visualment un ampli horitzó. Per això, aquestes masies n'adquireixen el nom, com ara Cal Sabater de Puigcaní, Can Sants a Puigcomà, Puigmoltó o Puigfred. En la seva construcció hi regna un extraordinari pragmatisme i s'han anat modificant segons les necessitats. Per aquest motiu, tot i que segueixen un model arquitectònic, cap d'elles és exactament igual. Una de les característiques que les diferencia és la coberta. Les masies més habituals a Mediona tenen una coberta de dues vessants. Santa Margarida de Gulladolç té la coberta a quatre vessants, que li dona un aspecte més senyorial. La Torreta és l'única masia de Mediona amb coberta basilical. Té un cos central i dos de laterals de menor alçada. El volum principal té una coberta de dues vessants i els laterals només un únic pendent que desaigua a les façanes laterals. A Mediona també tenim masies amb torre, que antigament tenia la funció de guaita. En són exemples Ginoles, Agulladolç i, antigament, Puigmoltó i Bolet. Poden contenir galeries annexades posteriorment, com a Can Vic. A Mediona són habituals les anomenades masies de vinya. La masia i molts dels edificis complementaris, com corrals, celler, estan units formant un pati central, el baluard, delimitat pels mateixos edificis com a Puigfred, els Agullons, la Torreta, Can Balada o Cal Massana. En molts casos, l'espai que articula la masia i els edificis annexos és l'era, de forma circular, destinada a fer les batudes. Algunes masies tenen una capella en devoció a un sant, com la capella de Sant Quintí a Ginoles, integrada dins la masia, i les capelles de Santa Anna, de Sant Salvador de Pereres i de Santa Margarida de Gulladolç, que estan en edificis propers a les respectives masies. Durant el segle XIX, quan la vinya es va escampar per tot el municipi, es van aixecar masies més senzilles com el Maset de la Gelada, Can Vic Nou o les masies del terme de Baix. Aquests masos solien estar habitats per rabassaires o masovers, pagesos més humils que treballaven les terres i que no eren seves.
A l'últim terç del segle XIX, a prop d'algunes masies, es van construir cases pels rabassaires o jornalers que en treballaven les terres. Així s'evitaven desplaçaments, difícils en aquella època. Les cases de la Freixeneda, al costat de la masia del mateix nom, són les úniques d'aquest tipus que queden habitades al municipi. A mitjans del segle XX es va produir un major despoblament del món rural i l'abandonament d'un important nombre de masies, que avui poden ser considerades jaciments arqueològics. A Mediona, aquest és el cas de masies centenàries com l'Obac, Mas Pagès, Mas Martí o Urpinell. Tanmateix, altres masos han aconseguit perviure, ja sigui mantenint l'activitat agrícola, com Mas Rodó, Puigmoltó, Ginoles o Can Vic, o reorientant el seu paper com els Agullons, el Soler, Bolet, la Torreta o Cal Maristany.